Em fa mal l'esquena. Hi ha diversos tipus de mal d'esquena. Els més corrents són bé de tipus mecànic o bé de tipus inflamatori. Els de tipus mecànic són per lesions musculars, per alteracions del disc o per sobrecàrregues fora de lo normal. I els de tipus inflamatori són més de tipus reumàtic, de tipus alteracions de discos, però ja més profunds. Últimament, per cultura o per feina o per el que sigui, som molt poc actius. I això fa que la nostra musculatura no estigui tal com tindria que estar. Això és una part molt important. Després hi ha una altra part molt important de que fem esforços que no tindríem que fer o que no hem calentat abans o que no estem preparats per fer-los. Tenim que aprendre a fer els moviments ben fets. Tenim que tindre la musculatura a to. Tenim que no agafar males posicions. Quan fem esforços tenim que fer-los en molt bones posicions. I sobretot quan fem exercicis i quan fem carreres, esport, running, com tot el que es fa ara, sobretot calentar una miqueta abans. Hi ha molts tractaments de tipus, sobretot de tipus muscular, que en fisioteràpia milloren moltíssim. I sobretot el que és important és que en la fisioteràpia ens ensenyin a fer els exercicis i les posicions perquè no ens torni a passar.